Donem inici a aquesta ponència de l'escola d'estiu. Com hem plantejat una mica a l'inici, aquest espai de l'escola d'estiu, un dels seus principals objectius és generar com aquest espai ampli, pausat i crític per poder aprofundir en algunes de les qüestions que sovint ens emergeixen quan anem a fer intervenció educativa en l'àmbit de l'educació sexual. Són qüestions que ens interpel·len profundament i que alhora a vegades ens situen davant de reptes complexos. Especialment ens ho trobem quan volem abordar-les també des d'una mirada interseccional i antiracista. Un dels interrogants que cada cop es fa més present en el dia a dia de l'educació i creiem que també de l'educació sexual en concret és com actuar des d'una mirada respectuosa, crítica i antiracista, tenint en compte la diversitat cultural i religiosa que actualment configura les aules. És un repte que es fa encara més evident en un context bastant marcat per un racisme estructural i també on l'extrema dreta està tenint un auge a nivell social com per reducció dintre de les aules de secundària. Des de Mandragores som testimonis quotidians quan anem a fer tallers d'aquestes expressions de racisme i d'homofòbia als centres que provenen tant per part del professorat com de les famílies com de l'alumnat i que segueixen estant emparades per un entorn social i mediàtic que legitima aquestes actituds. Jo crec que estic segura que vosaltres, moltes de les que interveniu en l'àmbit educatiu, us heu trobat en milers de situacions així. I una mica en aquest sentit és pel que hem volgut també portar aquest tema a debat i donar-li importància dins l'escola d'estiu. Llavors també ens parla una mica que aquest racisme no només el veiem de manera externa, sinó que pensem que és un racisme que també ens interpel·la a nosaltres com a persones i com a projecte. En els darrers anys creiem que ha emergit amb més força la tensió entre una educació sexual construïda des d'una òptica occidental, laica, blanca, i les múltiples realitats culturals i religioses que estan presents a les aules. Això ens ha obligat a fer autocrítica i a plantejar-nos alguns interrogants, com per exemple, a qui s'adrecen realment els nostres tallers d'educació sexual, a qui deixen fora, a qui estigmatitzen encara que sigui sense voler, a qui invisibilitzen, amb quin llenguatge, referents i codis treballem, si totes les joves que estan allà poden sentir-se interpel·lades i segures en els espais que generem, qui pot veure reflectides en nosaltres com a formadores, qui no, quina diversitat hi ha en els nostres equips educatius. També ens plantegem, quan parlem o quan pensem en aquesta diversitat cultural o religiosa, amb qui pensem i a qui no veiem, i des d'on també l'estem pensant. I totes aquestes qüestions que són incòmodes, pensem que també són imprescindibles si volem construir una educació sexual que sigui per totes les joves. Llavors, en aquest marc, hem volgut convidar avui aquí a la taula amb Nàdia, a qui admirem i agraïm profundament la seva presència i generositat per venir aquí a compartir amb nosaltres. L'hem convidat per obrir aquesta escola d'estiu amb una ponència que ens ajudi a reflexionar des d'una mirada comunitària i antiracista sobre com podem abordar l'educació sexual evitant reproduir estereotips racistes i islamòfobs, que creiem que massa sovint, com estava dient, impregnen aquests espais educatius. Però també l'hem convidat per pensar plegades com desmuntem aquestes estructures de poder que travessen aquesta educació i imaginar estratègies col·lectives que posin al centre les múltiples realitats culturals, religioses i identitàries que habiten en els adolescents amb qui treballem. La Salma Amazian és antropòloga, investigadora, predoctoral a l'Institut de Migracions de la Universitat de Granada, també és docent de la UOC i altres centres acadèmics, i el seu treball combina la recerca i militància antiracista amb un enfocament colonial i s'ha centrat sobretot en processos de racialització de les persones musulmanes de l'estat espanyol, així com en les respostes comunitàries que emergeixen en les perspectives feministes i decolonials. No sé si em deixo alguna cosa, Salma? No, ara afegeixes. Moltes gràcies per ser aquí, per compartir amb nosaltres les teves reflexions i experiències i quan vulguis et deixo l'espai.
Moltes gràcies per la presentació, moltes gràcies per la invitació a les companyes de Mandragores i gràcies sobretot per venir a escoltar-me. Estic una mica nerviosa, com sempre, amb el síndrome de la indústria del rope. Primer, gràcies per la presentació, que m'ha fet sentir com estressant més coses a mi. Sí que volia també afegir, com situar-me també com perquè al final el títol va posar islamofòbia també, i també em vull situar com a dona musulmana. Migrada, migrada de petita, que vaig néixer al Marroc, i sentim una mica també el que veníeu parlant i veiem també hem vist una mica les vostres respostes, una mica el que explicàveu en la vostra inscripció de qui sou, qui veniu. Crec que també, no sé per què, però em neix, com també dir que soc la germana gran de 9 germanes que viuen aquí a Catalunya, moltes d'elles nascudes aquí a Catalunya, que m'he trobat des dels 7 anys fins a la vida adulta o a la universitat a Vic, que està aquí a prop, però que visc a Barcelona. També tinc una mica de síndrome del colonitzador, que em passa des que visc a Barcelona i surto de Barcelona per fer coses, no? O sigui, el centralisme barceloní és bastant fort, no? I a mi se'm fa complicat moltes vegades, no? De fins a quin punt veniu de llocs diferents, no? Vosaltres també, però fins a quin punt estic com important constantment debats o problemes que potser en altres territoris, la diversitat de territoris del país potser no hi ha o no de la mateixa manera, no? Per tant, també, com que veníem, això quan venia cap aquí. Clar, la carta que presentaven una mica des d'on elles el convidaven, i quan no, et conviden a parlar en un context, diguem que les preguntes que et fan també et cauen, o diguem que les reps des de les teves pròpies preocupacions amb el tema. I jo volia començar per aquí també, perquè els últims, potser 2 anys, sí que és veritat que com que he tingut l'oportunitat d'estar en diferents espais, converses, i de parlar amb gent que treballeu en l'àmbit educatiu, que treballeu en l'àmbit d'educació sexual, sobre diverses problemàtiques, especialment sobre la problemàtica, sobre el tema del racisme i la islamofòbia, però també sobre un tema molt concret que a mi em preocupa especialment des d'aquest lloc situat des del que us estava parlant, que és aquest procés de, no sé si en català és correcte, de dretalització, de derechización en castellano, de major conservadorisme i a nivell social, d'aquest discurs racista, antiimigració, però també antifeminista i en contra de les dissidències sexuals de gènere. Llavors, aquesta tendència, no sé com l'hauríem de dir, també està entre les persones migrades, també està entre les persones musulmanes i per tant també segurament us ho heu trobat entre les comunitats, les famílies, les persones, les joves musulmanes, perquè no som alienes als processos socials clínics que es donen als territoris en els que vivim, i això és una tendència global, per tant també ens impacta. Llavors, clar, a l'hora de parlar de racisme i d'islamofòbia, molt vinculat al tema de l'educació sexual o a les vostres pràctiques o als entorns educatius en els que interveniu, se'm fa molt complicat, més que complicat, complex,
com ho parlem tenint en compte que tots aquests processos estan donant a l'obra, no? Del que parlàvem a Carlota, aquest major racisme i islamofòbia, no? En els centres educatius està molt present, però no es treballa ni des de l'àmbit institucional ni des de l'àmbit, diguéssim, social, no? Educatiu, professorat, etc. Però també aquests processos de major... Bueno, és que en algun moment he dit conservadorisme, però crec que és alguna cosa més, no és només això. Però bueno, no he trobat la paraula, doncs, bueno, faré servir aquesta de moment. I clar, digueu que això a mi, com a dona musulmana, em complica les coses, no? De què és el que vull parlar, i ens ho complica a vosaltres també, no? Perquè com parlar de racisme i d'islamofòbia, com parlar d'educació sexual, de la necessitat de l'educació sexual per totes les famílies, independentment de l'origen de la religió, i de quina educació sexual, com deia la Carlota, sense alimentar el racisme i la islamofòbia, sense identificar determinades famílies com a més problemàtiques en aquest àmbit, però a la vegada també com parlar d'islamofòbia, de racisme, sense caure també en, no sé com dir-ho, en negar la necessitat d'aquesta educació també per les famílies musulmanes. Estic dient musulmanes, però a mi, per exemple, el que m'ha arribat també és d'altres famílies vinculades a les diferents migracions al territori, poble gitano també. Per tant, és un tema molt complex que en una hora, la veritat és que no ens dona temps com a parlar de tots els processos històrics, socials, polítics que ens han dut aquí, a totes aquestes, que són processos que en alguns casos o en alguns elements són semblants o es podrien explicar des del mateix lloc, en d'altres són processos, diguéssim, independents. També té molt a veure amb els contextos nacionals, no és el mateix el que pugui passar dins d'aquí a Catalunya, probablement que a la resta de l'estat espanyol o que en altres contextos nacionals, al nord d'Europa, tot i que puguem veure coses semblants dels discursos, dels posicionaments, de les pràctiques, dels desencuentros. Veus? Això és la colonització barcelonina. Quan anava a viure a Barcelona jo no deia les paraules perquè aquestes coses també. Doncs això, que són processos molt diferents i per tant com que demana també molta feina, molta feina per part de totes per entendre en cada cas què està passant i per què està passant. Per tant, se'm fa complicat també, què explicar o dir. Per tant, el que dèiem amb les companyes també és prendre'ns aquests processos i també agraeixo com un inici de la conversa sobre, no vull dir que no s'hagi parlat mai, evidentment, però em refereixo que per nosaltres, o almenys per mi, és anem a començar a parlar sobre aquests temes i aviam cap a on ens porta, o cap a ens porta cadascuna de nosaltres o cadascuna de nosaltres. Llavors, he comptat amb diferents temes que jo crec que són importants. Jo sobre educació sexual no us explicaré res perquè no tinc prou coneixement i vosaltres en teniu molt més, probablement, sobre l'àmbit educatiu. Però sobre racisme, islamofòbia, colonialitat, colonialisme crec que sí, que puc explicar alguna coseta, llavors és el que us volia explicar i he intentat fer vincle amb què passa en l'àmbit educatiu o què pot passar en l'àmbit de l'educació sexual. Això ens porta immediatament a parlar dels feminismes i del paper que feminismes en plural, però del paper que ha jugat el feminisme singular, o sigui, el feminisme imperial, civilitzatori, blanc, hegemònic, també en la construcció, diguéssim, o les ideologies imperials i dels estats. Per tant, parlaré una mica de les dues coses, perquè d'alguna manera aquest feminisme
que s'ha dit de moltes maneres, no? Però aquest feminisme hegemònic es pot manifestar de manera conscient i inconscient també en la pràctica educativa de l'educació, de l'educació social. Llavors, moltes vegades no sé per on començar, per començar a parlar de racisme, perquè no sé en quin punt esteu. O sigui, és veritat que aquí a Catalunya fa molt de temps que hi ha moviment antiracista, moviments antiracistes en diferents contextos i arreu del territori. Per tant, entenc que hi ha converses que hi ha, o sigui, com que no cal que comencem de zero, però sí que també pel que deia la Carlota, com de deixar clar de quin tipus de racisme estem parlant, d'aquest racisme més estructural, institucional, perquè és el que opera en l'àmbit educatiu. Perquè moltes vegades en l'àmbit educatiu, quan es parla de racisme, us trobareu que el professorat, els equips directius i a més us diran sí, perquè els nens es barallen, només ho diuen així, entre ells, o sigui, el racisme, diguéssim, o els insults, els estereotips que hi pugui haver entre iguals, i això és una trampa, és una manera, diguéssim, de deixar de banda el racisme que hi ha en la pròpia estructura del sistema educatiu, en els equips directius, o sigui, el racisme vinculat al poder dins un sistema, dins un centre educatiu. I és una manera també d'enfortir-lo, o sigui, en el moment en què tu poses el problema de més a baix, diguéssim, o el que té menys poder en el context, és una forma també d'enfortir qui realment està en una posició de privilegi i de poder. Per tant, estem parlant sobretot d'aquest racisme institucional, d'aquest racisme més estructural que té, i per això explotava aquest concepte de colonialitat que crec que totes pregunto, sabeu a què em refereixo quan parlem de colonialitat? Això està molt vinculat a la perspectiva de colonial i concretament dels feminismes decolonials que treballen des d'aquesta idea que les estructures racials, les jerarquies racials que tenim actualment estan per una banda vinculades a qüestions de manera, diguéssim, imbricada, o sigui, que no es pot separar processos patriarcals i de classe, però també que l'inici o l'origen l'origen d'aquesta ideologia racial que opera avui en dia i que ens travessa totes i que marca les nostres relacions, subjectivitats, pràctiques, també pràctiques professionals, neix en el context del colonialisme i tota la construcció, tota la racialització i la deshumanització de l'altre en el context de la colonització de Viellada, l'esclavització de les persones implicades i en el context, per exemple, de l'estat espanyol també s'ha afegit tot el que és l'intent de genocidi del poble gitano i també l'expulsió i l'intent també d'esborrar l'altre jueu i musulmà de la península. Per això us posava aquí aquest document que és edicte d'expulsió dels moriscos, perquè precisament des dels feminismes decolonials és on es posa, diguéssim, l'origen de la islamofòbia també, o sigui, la islamofòbia o la construcció de l'altre musulmà com un altre totalment diferent a nosaltres, a nosaltres entesa com a Europa i la blanquitud, perquè és el moment també en el que neix la idea d'Europa i la idea de blanquitud. I aquí és interessant, tot i que no és el tema d'avui, que per poder, diguéssim, neix, o sigui, per poder convèncer o per poder inventar, diguéssim, aquesta ficció racial dels altres, necessitava també, diguéssim, una construcció homogènia del nosaltres. Per això moltes vegades parlem de la idea de la blanquitud, però una construcció social que engloba en realitat moltes cultures, pobles interns, però que tenen
en comú, diguéssim, aquesta idea de supremacisme, no? I de plenitud, no? Que moltes vegades també això, no? Les xerrades o les formacions, la gent no ens diu, home, però què té a veure, no? Un suec o una persona de Suècia, de Noruega, no? Amb una persona del sud d'Europa, no? Perquè és veritat que hi ha diversitat, però sí que hi ha aquesta, diguéssim, que de la racialització, diguéssim que totes aquestes subjectivitats, cossos, estan construïts des de la idea de la superioritat, no? I els altres, o aquests construïts com altres, des de la idea de la inferioritat, no? Per tant, des d'aquesta construcció ideològica estem parlant, no? de racisme, i això ens travessa absolutament a totes. També les persones racialitzades tenim integrades aquestes jerarquies racials, no? Que es pot manifestar, per exemple, amb racismes entre comunitats, no? Intercomunitari, però també amb mirades racistes inferioritzants cap a nosaltres mateixes, no? Jo crec que segurament, bueno, no ho sé, però almenys la meva experiència és que entre les persones joves també es pot trobar molt d'això, molta vergonya, no? El fet de la racialització. Jo crec que això us porta un repte també, no? De com treballar, ja no només com treballar-se, no? El propi racisme per no exercir racisme en les aules, no? Sinó també com integrar pedagogies antiracistes per ensenyar o per acompanyar joves racialitzades en el seu propi procés, no? Diguéssim, de consciència racial, no? O sigui, de consciència del racisme. Això és molt complicat i aquí, en el nostre context, és veritat que hi ha molt poca hi ha poques experiències, no? Perquè fins fa molt poc el tema de la raça, la racialització del racisme era totalment negat i invisibilitzat, no? I crec que des del moment en el que es comença a parlar i comença a ser com un tema a nivell social ens posa com molts reptes a nivell de com parlem de racisme i de racialització amb les joves racialitzades sense acabar reificant aquesta racialització, sense acabar exercint-la, però a la vegada posant en el centre la seva pròpia experiència com a racialitzades, les experiències de racisme, etc. I això és, potser teniu exemples després d'explicar-nos, però crec que això és una cosa que tenim pendent, no? I no sé, és una pregunta si el context de l'educació sexual, de posar-li el cognom antiracista, és un espai, no? O pot ser un espai interessant per treballar, no? Llavors, us passarem aquestes diapositives perquè sabeu això del síndrome de l'impostora et fa fer PowerPoints i preparar discursos que després no respectes. Però, una de les coses, us he posat la definició de racisme i de colonialitat, us ho passaré i també si voleu us podem passar 3-4 textos de bibliografia només, tampoc estem per llegir tant, però sobre, per si us interessa o per si voleu integrar també les vostres classes. Us he posat aquesta definició, després aquí us he posat aquesta fotografia que és de el que en diuen la rendició de Granada, que és el moment, és 1492, 2 de gener de 1492, quan, diguéssim, l'últim reducte de l'islam a la península cau o quan hi ha una rendició. Hi ha tot un discurs molt patriarcal al voltant d'això, perquè hi ha no sé si sabeu aquesta frase que pot dir, va ser castellà, també. Lloró una niña por lo que no había sabido defender como un hombre, sí que jo, el mastrisme a tope. Però us ho posava perquè em serveix per explicar aquesta cosa, perquè el que fa la ideologia racial és construir binarismes també, la colonialitat i la ideologia colonial construeix binarismes de gènere, de classe, però també racials, que nosaltres ells estan totalment construint i s'estan constantment formulant. I us posava aquest quadre perquè es veu com clarament la diferència d'uns, a més un cavall negre, la foscor, el negre i la foscor vinculat a qüestions negatives constantment, i després
els cristians, diguéssim, amb el cavall blanc i el moment aquest de la rendició, no? No he posat la foto perquè eren fotos de fatxes i ja he posat altres fatxes les diapositives, però el 2 de desembre, el 2 de gener de cada any segueix celebrant la caïda, no? Ara diuen caïda de Granada a Granada, on es reuneixen Falange, Vox, ara, no? O sigui, tots els grupuscles d'extrema dreta a celebrar els Reis Catòlics i la victòria de la cristianitat. I, una mica també ho suportava perquè ens parlo una mica de que a nivell cultural i a nivell ideològic segueix molt viu, no? Tot aquest relat antimusulmà, no? I no només això, no? Sinó també segueix viu aquí a casa nostra, no? O sigui, tot aquest naixement mític de Catalunya amb Guifré el Pilós, no? Jaume I, també són òmpuls que van lluitar i alliberar el territori d'un altre musulmà, no? Que la construcció nacional de les denominacions o pobles a Europa, l'altre musulmà és constantment present, no? Parlo molt de l'altre musulmà perquè és el que investigo i és el que faig, però no només, sinó també està interessat per el color de la pell, la blanquitud, i per tant a l'altre negre, per la qüestió de la religió, però també a nivell cultural, no? Com sabia el poble gitano aquí en el context de l'estat espanyol i també de Catalunya és molt important, com aquest altre que esterifica i materialitza tot allò que no volem ser, que segueix sent així el dia en dia. I després, això, us deia que quan parlem de colonialitat, parlem d'aquesta continuïtat que es produeix, aniré saltant, us ho passaré, es produeix en l'àmbit de les institucions, però també en l'àmbit de les subjectivitats, també explica la colonialitat qui som. L'hem passat, he llegit uns altres fatxes. Us volia posar això perquè, per una banda, crec que ens ajuda a entendre que aquesta construcció del binarisme entre ells, si nosaltres, la destina. Volia posar aquestes imatges perquè, especialment la primera no me la puc treure de la cara, des que es va fer, diguéssim, viral, tot i que ara és difícil de trobar a internet perquè jo crec que les estan fent baixar perquè això està considerat crim de guerra, per tant, jo crec que estan intentant que desaparegui. Però volia posar aquesta imatge, que és com la construcció colonial, la violència colonial imperial sobre les dones arabo-musulmanes, que és una qüestió històrica també. Normalment, quan faig formacions, faig servir el cas d'Algèria, el colonialisme francès a Algèria i tot el procés d'intentar desvelar a les dones algerianes, i com en el colonialisme, en tots els colonialismes sempre és central en la violència colonial l'accés als cossos de les dones i en el relat sobre aquest dret de l'exèrcit, de l'home blanc, diguéssim, a accedir a aquests cossos. Sempre hi ha un relat sobre la llibertat sexual, ara, en l'actualitat, sobre anem a alliberar aquestes dones a través de la violació, per exemple, que això és molt macabre, però i aquesta imatge d'aquests soldats que hi ha diversos anant als armaris de les dones palestines i traient la roba interior, fent fotos amb la roba interior d'elles, els servia per dues coses. Per una banda és violència, és violència cap a aquestes dones, i és una manera també de performar i escenificar aquesta violència que està denunciada també i es dona, violència sexual en el context aquest de l'intent
de genocidi de Palestina a Gaza, però també el relat que hi havia darrere és mireu aquests, no? Perquè creien, no? Que amb tota aquesta roba, no? Que per ells era com sexualitzant i tal, no? Aquests àrabs, no? Aquests musulmans, perquè hi ha tot aquest relat del terrorista musulmà, que tenen les seves dones, no? Com explotades sexualment, perquè hi ha tota aquesta imatge o aquest imaginari de les dones i els homes musulmans també, però les dones musulmanes no tenen sexualitat, no? Perquè com van tapades, no? O sigui, no hi ha són cossos als que se'ls nega, no? La sexualitat també, però llavors el que et diuen és però dins de, o sigui, aquests homes que no les deixen anar lliurement, no? Al carrer, després a casa seu mireu tot el que tenen, no? I per això no? Que aquesta raó, i eren els discursos que hi havia darrere, no? Després, no? Com a l'interior, no? De les seves cases, les pràctiques, no? O sigui, també aquesta moral sobre quines pràctiques sexuals deuen estar fent, no? Aquestes persones, no? Em poso una mica nerviosa perquè és com, o sigui, és un nivell de violència que sembla subtil, però que és com molt, no és que és molt, o sigui, funciona amb molta, o sigui, que arriba molt fàcilment. I després us posava també, crec que en el context actual, un altre tema, no és nou tampoc, però un tema que ens complica bastant la vostra tasca, és tot aquest discurs femonacionalista, no? Que treballa en autors com Sara Faris, que crec que en castellà segur que està en català, pot ser que també traduït, bueno, potser no està traduït, no, que parla de l'ús dels drets de les dones i del feminisme en el context europeu actual per enfortir, diguéssim, tots aquests discursos islamòfobs. I en el cas de Palestina, per exemple, i en el cas de Gaza, si vau estar una mica atents a la propaganda israeliana des del 7 d'octubre fins ara, la qüestió del femonacionalisme està com superactiva, constantment, de presentar els palestins com a masclistes i de, no sé si recordeu aquestes primeres imatges que deien que els soldats palestins havien violat no sé quantes dones d'aquesta festa, dones israelianes, que aquest relat segueix molt viu i funciona molt bé, diguéssim, per comparar el sentit comú occidental i no occidental. I també us posem l'altra foto que és més vinculada al homonacionalisme, que treballen també companys com Jasmine Puar i altres. Aquí a Catalunya hi ha aquesta companya, la Núria Sadurní, està a la universitat, tot i que fa coses de la infància dels trans, està a la Universitat de Girona, que ella treballa la qüestió del nacionalisme en els moviments feministes, diguéssim, catalans, I que estava també amb la tesi. Sí, per això estava tancada amb això. Us portava això també del tema de l'homonacionalisme perquè crec que també és una narrativa, i més ara, el més en el que estem, com que vehicula molta de la islamofòbia. I repeteixo un altre cop el que deia abans, això no vol dir, o dir això no nega que aquest procés en el que us deien que us podeu trobar efectivament persones musulmanes i no musulmanes, persones racialitzades, homòfobes, transfòbes, i que això també s'ha de treballar. Per això l'equilibri és molt delicat. Però a mi la qüestió important d'aquests relats és que no és tan important el masclisme, l'homofòbia i la transfòbia de l'altre, sinó el presentar un relat nacional del nosaltres com a superiors culturalment. Perquè defensem els drets de les persones
LGTBI+, perquè defensem els drets de les dones, tot i que no sigui veritat, no? Tot i que estigui demostrat, a més, que aquests que més són més nacionalistes i homonacionalistes són els que després ataquen els drets de les persones LGBT, de les persones i de les dones, no? I per tant, clar, no és tant, diguéssim, no? O sigui, crec que hi ha sempre aquesta trampa i tenim el repte d'escapar d'aquesta trampa de, no, tot i que ens estiguin assenyalant i vulguin centrar i vulguin fer-nos pensar que centren el discurs en l'homofòbia i el masclisme de l'altre, crec que el repte és donar-li la volta constantment, que el que s'està posant en joc en realitat i el que s'està fent és enfortir un relat imperial, no? Islamòfob i racista, no? Que jo crec que això, en determinats espais polítics, no? O sigui, com que ja ho tenim bastant clar. Llavors, una de les coses que volia parlar, no? Que és que aquest discurs, no? O sigui, de nacionalista o nacionalista, aquest discurs civilitzatori, no? Que construeix a l'altre com tot allò negatiu i a la vegada ens construeix a nosaltres com tot allò positiu, no? Que això és, diguéssim, que al llarg de la història canvia, no? Perquè, diguéssim, que allò que pensem que és nostre, no? O com ens construïm a nosaltres canvia. Nosaltres em refereixo a la idea d'identitat nacional, els estats, no? Les ideologies, diguéssim, més a nivell macro, no? Canvien. Llavors, actualment, en el context de l'estat espanyol, en el context europeu, no? Una cosa que en el passat no havia estat així, diguéssim, i amb un procés que tampoc entrarem en detall aquí, d'institucionalització del feminisme, no? Determinat feminisme també, diguéssim que en aquest relat nacional el feminisme compleix un paper, no? Si bé a nivell històric sempre, no? Aquest relat sobre el masclisme de l'altre ha estat sempre present, no? O sigui, estic pensant, per exemple, en el colonialisme espanyol en el RIF, el relat sobre l'altre rifeny com a depredador sexual ha estat present sempre. De fet, en els discursos medievals sobre el profeta Muhammad, el profeta de l'Islam, Mahoma, que diuen els textos històrics, hi ha també tota una construcció de ser un depredador sexual, de tenir una dona que era una nena, per tant, pederasta, o sigui, com hi ha tota una construcció en temes sexuals, no? Això hi ha la centralitat, diguéssim, dels discursos, de la sexualitat en la construcció, diguéssim, en el colonialisme, també ha estat bastant estudiat. He posat algun exemple, però també us hi puc passar, tot i que especialment ha estat molt analitzat en el context del colonialisme a la Índia, i les companyes dels estudis postcolonials ho han analitzat bastant, del paper central que juga la sexualitat en la construcció de l'altre i del nosaltres i en la legitimació de la violència colonial. I com es construeixen les masculinitats i les feminitats i com s'esborren tot allò que no entri en aquest binarisme també, en les societats colonitzades, que això és un altre tema. Però sí que us deia que sí que hi ha certs tipus de feminismes. Dic en plural perquè a vegades elles es distingeixen entre elles, dic, un feminisme civilitzatori i prou, però quan es volen presentar com a diverses, direm en plural, però és... Us he posat aquí que aquest llibre el llibre de Francesc Vergés, de feminisme de colonial, parla molt d'això, està en castellà, crec, no sé qui l'ha publicat en castellà, però diria que Tigre de Paper l'ha publicat en català, en el que ell explica com aquesta proposta de feminisme civilitzatori, tot aquest feminisme, diguéssim, que tindria, diguéssim, aquesta missió d'alliberar les dones, especialment ella va parlar d'elles, és francesa, és de l'empírica, però escriu en francès i treballa en el context francòfon, diguéssim, i ha vingut bastant a la literal i això. Llavors, ella l'analitza en el context de França, de com es construeix aquest discurs feminista
imperial, colonial, que el que vol és anar a alliberar l'altre, no? La dona musulmana, no? Especialment. I en el cas francès és perquè l'alteritat màxima, no? O una de les alteritats màximes té a veure amb el colonialisme, diguéssim, francès a Algèria, no? Us he posat aquí un parell de cites, jo ho tinc en castellà, les cites estan en castellà, us ho passarem, perquè les volia llegir, però no perderia molt el temps, i també volia parlar de que aquest feminisme civilitzatori el que fa precisament és aquesta idea de construir l'altre, la dona musulmana com una dona submisa, una dona alliberada, però també construeix els homes musulmans. I això, tenint en compte que crec que hi ha molta feina a fer en l'àmbit de les masculinitats, crec que és un tema important i per això es posava també a la... No sé com has llegit el nom, a la Gargi, ho llegiré amb G, però potser és amb Gargi. Que ella el que fa és analitzar el llibre aquest de 2023, perquè és una altra edició, però és de 2008, de Dangerous Brown Men, crec que es titula, de com s'utilitza també la sexualitat d'aquests homes. Ella analitza el context de la guerra contra el terror, el context post-11S, la guerra d'Afganistan, Iraq, i com la criminalització que utilitza la sexualitat de l'altre, especialment de l'home musulmà, doncs li serveix a Occident precisament per reificar el seu poder i per exercir violència imperial. I llavors, crec que això opera moltíssim en el nostre context actualment, aquesta idea de l'home que en anglès brown man, l'home marró, aquí no el fem servir tant, però perquè entengueu, aquesta construcció del noi, especialment per exemple del noi marroquí o algerià, del noi àrab, però també el context Barcelona, la gent de Pakistan, Bangladesh, però també els homes negres presentats com a perill sexual. I per tant també la pregunta és què implica això en la construcció de la pròpia subjectivitat i identitat dels nois. Això com per una cosa com per preguntar-nos també de... Després, ja ho he explicat una mica, però crec que passaré per sobre de com es va construir històricament i quin és el glòssit que va quedant sobre aquesta construcció de l'altre, com a perill, com a salvatge, com a violador, com a il·legal també, tota la política migratòria actual. I en el context de securitització actual, aquesta idea del terrorista. Vosaltres interveniu, i era una cosa que parlàvem amb les companyes, interveniu en l'àmbit educatiu, en l'àmbit d'escola, i no sé si sou conscients que hi ha aquest protocol de criminalització del jovent musulmà actualment a les escoles. Amb una companya, la Inoa Nadia Duhí, vam fer un llibre de la relocalització del racisme que analitzem precisament aquest protocol a Catalunya, el PRODERAI, que el que fa precisament és donar eines al professorat per identificar i denegar el jovent musulmà que ells creuen que estan en processos de relocalització. Són protocols que no estan només a Catalunya, o sigui, existeixen altres contextos de l'Estat i altres contextos europeus. De fet, és una còpia d'un protocol anglès, el PRIVENT. Llavors, clar, per què us portava això aquí, no? Perquè, diguem que conviviu amb aquest protocol. O sigui, la vostra pràctica professional conviu amb altres pràctiques professionals que el que fan és criminalitzar aquests mateixos joves als que després fa una invitació a treballar l'educació sexual. O sigui, aquest és un punt, aquest protocol el que crea és un context hostil per aquests, i de violència, i de vigilància per aquests joves. El protocol, bàsicament, per la gent que no el coneguin, el que fa és ensenyar Mossos d'Esquadra, ensenyar al professorat, als equips directius i al professorat a
vigilar l'alumnat musulmà per si entra en un procés de radicalització. I el que ens entenem pel procés de radicalització és qualsevol procés que impliqui una major pràctica religiosa, per exemple, o altres exemples com pot ser que la persona de cop i volta doncs, hi havia una formació que deia que portessin tatuatges de henna, o que no vulgui, per exemple, una de les coses que pot passar, i són algun cas que ens ha arribat, que és que un alumne o un grup d'alumnes musulmans es negui a anar a la classe d'educació sexual. Això es considera que està sent massa musulmà i per tant que pot estar en un procés de radicalització. Ens va arribar un treball un cas d'un grup de nois, crec que era d'origen pakistanès, que no volia anar a classe d'educació sexual, amb aquesta idea construïda, real o no real, de això no respecta la meva religió, que aquí podríem entrar a discutir-ho, però diguéssim que amb aquesta pretensió, amb aquesta explicació, el que va motivar és que s'activés un protocol de vigilància policial sobre aquests nois. Per tant, diguem que estem en un context de violència racista constant i per tant hem de també ser molt conscients de què està passant en el centre educatiu i com es pot llegir, com se'ns pot estar instrumentalitzant també. Amb això que dèiem, per exemple, d'aquesta perspectiva femonacionalista, tant hi ha feminismes que són feminismes imperials, civilitzatoris, pots provar, com una instrumentalització també del discurs feminista. Hi ha una mica de debats de si l'arrel, diguéssim, del feminisme és civilitzatori, del feminisme europeu, o si el que hi ha és una instrumentalització institucional del poder colonial de l'agenda feminista precisament per exercir violència racial. Això és un debat i crec que pot ser que hi hagi les dues coses simultàniament, perquè en algun moment ens podem trobar que nosaltres hem activat un protocol d'aquests i ni tan sols érem conscients que l'estàvem activant, perquè també hi ha jerarquies en els centres educatius i les companyes ho parlàvem. Des del moment en què tu pots estar informant innocentment d'una cosa, d'estar passant això a l'aula, però el que això activa després potser ni ho saps. I això els ha passat a companyes de dir ostres, aquest noi i tal, preguntes, de fer-se les preguntes en veu alta amb l'equip directiu i que l'equip directiu elevés això al departament o qui fos i hi hagués, diguéssim, un procés de seguiment de la família i de l'entorn familiar del jove o de la jove. Perquè això és el que fa Mossos d'Esquadra, obre un expedient i segueix durant 6 mesos a la persona i al seu entorn. Per tant, estem activant tot un procés de criminalització, ja no només del jove o de la jove, sinó de tot el seu entorn social i familiar. Clar, per tant, això és el context, el context, o sigui, m'has aprofitat, com sempre. Això és el context en el que està operant. Falten cometes, perquè agafeu-ho tot entre cometes. Perquè el que està passant precisament és estem en un context en el que les masculinitats musulmanes són criminalitzades, per tant, els joves, homes, cis o trans amb els que puguem estar treballant, la seva experiència de vida i la manera com es llegeixen les seves subjectivitats i cossos estan atravessades per aquesta criminalització. També aquesta idea de les dones com a submises, això opera a vegades de manera que no t'esperes, perquè és una idea tan arrelada que és molt fàcil de dubtar per exemple, sobre si una decisió, una pràctica, una opció de vida de la dona musulmana o racialitzada que tens davant és lliure o no. Aquest dubte crec que
i m'hi puc incloure tranquil·lament, ens travessa constantment, no? Hi ha com una cosa que passa pel cap en algun moment i has de fer un procés de diàleg. Què se m'està activant aquí, no? O potser dir, se m'està activant alguna cosa aquí o com estic llegint, no? En quines ulleres estic llegint aquesta realitat? I llavors el que us deia abans de les identitats que moltes vegades treballem i parlem, no? I fem des d'un posicionament del que a vegades no som conscients, en el que les dissidències sexuals i de gènere musulmanes racialitzades no existeixen, no? En un món irreal, no? En el que no existeix, i per tant no ens esborrem constantment, no? I això és un relat colonial també, no? Aquest binarisme, no? D'ells violents i elles submises també té un tercer, que és que les dissidències sexuals i de gènere, tot allò que surt d'aquest binarisme, del binarisme de gènere també no existeix, no? S'esborra, perquè la diversitat només existeix a Occident. I això tinc una diapositiva després que no cal passar, que és això que pot provocar també identitats atrinxerades de les persones amb les que treballem, no? Perquè aquests processos colonials no només, diguéssim, articulen com es pensa sobre l'altre des de la posició de poder o de privilegi o de ranquitud, sinó que també construeix les subjectivitats de les persones racialitzades i atravessades pel colonialisme. Per tant, també et pots trobar relats que precisament el que acaben fent, com una mena d'efecte Pigmalió, que acaba enfortint aquest binarisme, o que et pots trobar relats que diguin, és veritat, això és una cosa de... O sigui, com la diversitat sexual i de gènere és una cosa d'Occident, perquè en aquesta... I a la gent jove te la pots trobar moltíssim, perquè en aquest foc creuat, diguéssim, la gent es queda mig atrapada, llavors ja has de... O sigui, parlo també amb primera persona, es fa molt difícil, com a persona musulmana racialitzada, ubicar-se en un foc creuat, perquè és en una guerra, és com un context de guerra constant, simbòlica, no és real, en el que a les joves moltes vegades se'ls demana prendre partit, i perds, vagis on vagis. Per tant, clar, és complicat, i és bastant complex com acompanyar, i és la veritat, com acompanyar aquestes construccions, o sigui, la construcció identitària del jovent, perquè és aquest procés constant de construcció de la joventut musulmana. Després us deia aquí també, que és una de les coses que portava l'altre principi, és des de quin marc conceptual, epistemològic, teòric, polític, s'està fent l'educació sexual actualment. Des d'on s'ha pensat, no sé si estareu d'acord amb mi, però a mi el que m'arriba és que l'educació sexual, també la feminista, l'educació sexual feminista s'ha pensat des d'una matriu occidental, hegemònica, i per tant hi ha una idea, si tenim en compte que tenim, ho deia també la Carlota, que el colonialisme i el racisme articula les nostres subjectivitats, les nostres ideologies, les nostres maneres de fer, de pensar, també el nostre moviment feminista. És fàcil pensar que se'ns hagi pogut colar o se'ns estiguin colant alguns d'aquests elements, o algunes d'aquestes construccions. I per això us posava aquí alguns exemples només, perquè això diria que és infinit, però algunes preguntes més aviat, que és des de quin marc, des de quina idea de cos, per exemple, esteu treballant la identitat, o sigui, l'educació sexual, o es treballa a les aules, des de quina idea... Clar, això de la qüestió de la idea del cos, ja està molt present en els nostres discursos, pràctiques, aquesta idea del cos individual, de jo, el meu cos, el meu dret, les meves decisions, però hi ha altres propostes culturals, altres maneres de veure el cos,
no? El cos com vinculat a la comunitat, el cos no com a cos individual. No? Per tant, aquestes decisions tampoc són individuals, o almenys les decisions que jo prenc estan informades també per la col·lectivitat. No? I per com entenc jo la idea del cos. No? Això, pel que fa a Islam, persones musulmanes, tot i que hi ha molta diversitat també en diguéssim, però per exemple els pobles indígenes, no? La idea del cos territori, no? I el cos comunitari, no? O sigui, la idea del cos com a una cosa individual i independent és, si no només occidental, sinó que té a veure amb la modernitat també i amb el capitalisme, no? Per tant, com també, és una idea molt complexa i després com portar-ho a la pràctica no m'ho preguntaré després perquè no ho sabria dir, però sí que ens pot ajudar a entendre per què la gent pren algunes decisions que potser no entenem d'entrada, no? Sobre, no? Quan us deveu haver trobat sobre jo he pres aquesta decisió pel que fa a la meva sexualitat, perquè a casa meva, perquè el meu poble, perquè la meva gent, perquè nosaltres ho fem així, no? I perquè per mi és important aquesta idea de formar part d'aquesta col·lectivitat més que les idees de llibertat sexual o de plaer individual, saps? O sigui, això està present, no? I si no està present és que està passant perquè això no surti a les aules, també, perquè llavors també us posava la idea de llibertat, no? Que també és molt vinculada a l'individu, no? O sigui, això que us deia, no? D'aquest model que també parlàveu abans, no? Quan presentàveu el llibre sobre el porno, d'aquesta idea liberal de l'individu lliure, sol, no? Que decideix i pren i consumeix, no? Això que també donar-li una volta. Us posava la idea de dret, aquí em sembla complicat, també perquè clar, la qüestió del dret, hi ha cossos que estan construïts des d'una perspectiva de no drets, no? Això estem d'acord, no només racialitzades. Per tant, la idea de dret també és molt liberal en realitat, no? O sigui, això ho podem també considerar molt vinculada també a aquesta idea d'individu, no? Un individu que té uns drets, però hi ha cultures, hi ha comunitats, hi ha pobles en els que els drets són col·lectius, no? Tots tenim drets col·lectius, però prefereixo que el dret individual d'una persona no està per sobre de la comunitat, no? Per tant, també és una cosa com a preguntar-nos, perquè no portem gaire l'home, jo pensava que anava molt millor. Això com preguntes a fer-nos i després també a nivell de com això es trasllada a les pràctiques concretes, no? Les pràctiques pedagògiques que donen les relacions a l'aula, no? Quines relacions construïm amb l'alumnat, no? Ja hi ha una relació de poder clara, no? Des del moment en què tu ets qui imparteix la sessió, hi ha no? O sigui, és la jerarquia de qui ensenya i qui és ensenyat, no? Però a part d'això també, una de les coses que a mi, molta de la gent, o gran part de la gent que feu educació sexual som gent blanca, no? Per tant, també què és el que es verifica aquí, no? També és veritat que no sou l'únic col·lectiu, diguéssim, que només no? O sigui, el col·lectiu de professorat, d'equips directius, no? O sigui, en el centre educatiu, diguéssim, les relacions de poder marcades també per la qüestió racial són clares, no? O sigui, no tenim ni claustres diversos, i moltes vegades ja no només per qüestions racials, sinó també de diversitat sexual i de gènere, no? O sigui, també tenim moltes persones, no? Que en el context del centre educatiu no parlen de la seva identitat sexual, o sigui, aquestes coses passen perquè són espais molt jeràrquics i marcats per la violència colonial, no? Patriarcal, etcètera, i de classe també. Per tant, en aquest context, construir relacions pedagògiques diguéssim transformadores o present d'aquesta jerarquia
es fa molt difícil. Però quan la relació està travessada per la blanquitud, és molt fàcil també reificar aquesta idea de superioritat, no? I també moltes vegades és molt fàcil per l'alumnat es caigui en allò que ensenyen els blancs a l'escola, que és una cosa, i allò que ensenyen la meva gent a casa, que és una altra cosa. I per tant, aquest relat, aquesta dicotomia del nosaltres, nosaltres cultura occidental, blancs com a alliberats sexualment i de més, i l'ells, les famílies migrades, racialitzades, musulmanes i nenes, com a més arcaiques, que no respecten la igualtat dels drets sexuals i de més, passen, diguéssim, que es reifica aquí, perquè qui està, diguéssim, posant cos a la llibertat sexual, diguéssim, és l'altre, des d'aquesta perspectiva és l'altre blanc, i no sé si m'estic explicant, perquè no estic acabant de trobar la paraula, però que es pot acabar reificant aquesta dicotomia, aquesta idea. Per tant, és molt, molt important per mi també trobar referents des d'altres, o sigui, referents en l'àmbit de l'educació sexual de persones racialitzades i que treballin també des d'una perspectiva més diversa i més antiracista. Perquè també hi ha una cosa que no sé si en el vostre àmbit es fa, però en altres àmbits es fa, que és trobar una persona racialitzada que reprodueixi el mateix discurs. Una persona, tenim alguns exemples, no diré noms perquè no vull atacar ningú, però de persones d'origen marroquí, per exemple, que et faran un discurs de les Oriols pel que fa a l'islam i les persones musulmanes. I dius, mira, ja està, ja he complert xec amb la diversitat. És com, no, o sigui, el que estàs buscant, o sigui, el que estàs fent, aquest discurs i aquestes pràctiques epistemològicament i políticament estan situades en la blanquitud. Per això us deia abans que la blanquitud no és només, o no estem parlant d'un color de pell, sinó és una ideologia i és una subjectivitat, en la que no només les persones blanques, és molt fàcil, diguéssim, per les persones blanques connectar amb aquesta subjectivitat, però no és només, no s'educa en aquesta subjectivitat només a les persones blanques, sinó que s'educa també a les persones racialitzades. I no és un tema que volia portar, però en l'àmbit del desig, per exemple, el desig també està racialitzat, i també se'ns educa en el desig en desitjar cossos blancs. Per tant, també a l'hora de preparar els tallers i de més, quins cossos estem presentant també com a cossos desitjables, quins cossos estem presentant com a cossos sexualment lliures, o sigui, també això està operant. I no és una cosa que estigui operant perquè ho esteu activant vosaltres, sinó que és una qüestió estructural, sistèmica, que està present, diguéssim, està present en els mitjans de comunicació, està present en el context del sistema educatiu i en l'àmbit cultural a nivell en general. Per tant, és molt fàcil activar-ho, i molt difícil. I la pregunta és com podem fer per desactivar aquests relats. I llavors, perfecte, perquè la segona diapositiva ja l'he dit abans, perquè com que m'he decidit d'anar a explicar. Doncs això, què pot provocar quan tu fas aquestes... O sigui, quan no tens en compte com tot aquest marc conceptual i tot aquest context d'hostilitat que implica viure en una societat racialment jerarquitzada, què pot provocar en el context de l'educació sexual? Per una banda, identitats atrinxerades que deia abans, o sigui, podeu acabar, no vull assenyalar, però es pot acabar provocant que precisament, com ha passat, deveu tenir més d'un exemple, que els joves de les famílies s'atrinxerin en això no és meu, m'ho estàs volent imposar, i això que tu m'estàs portant forma part de tota la resta de violència que m'està arribant, i per tant, perquè també aneu com a part de la institució, i per tant jo ho rebutjo, i en aquest procés de rebuig jo m'atrinxero en una idea del jo i de nosaltres, i precisament el que acaba fent és
reificant i enfortint, no? O reproduint el binarisme colonial o les construccions colonials. No? Per tant, la pregunta és, per mi, i per això us deia que tinc un peu en la complexitat del lloc des del que habito i parlo, no? És com fem, no? Que aquests espais es puguin convertir en espais on es pugui descolonitzar les pròpies identitats sexuals i de gènere de les dones, i construccions sobre nosaltres, de les persones racialitzades, musulmanes també. O sigui, fins a quin punt els espais d'educació sexual poden convertir-se en espais en els que una noia musulmana que s'estigui fent preguntes sobre la seva sexualitat se les pugui fer sortint d'aquest binarisme colonial imperial i sense deixar cap de les seves identitats fora, no? O sigui, sense enfortir aquesta idea de diferents identitats, de diferents parts de mi que estan en vida, en pugna, i a la vegada puguin, per exemple, allò que dèiem, si en tot el procés colonial i la colonialitat el que ha acabat passant és que hi ha tota una diversitat interna de les comunitats dels pobles colonitzats que han estat totalment esborrades, com podem fer. No podem anar, si els feministes de colonials ho diuen, no podem anar a tornar a un estadi precolonial, a més això seria un romanticisme irrealitzable, però com podem portar o recuperar també altres construccions sobre nosaltres, que això implica també altres construccions sobre nosaltres, les persones blanques, o sigui, com podem desmuntar aquests binarismes i aquestes idees sobre nosaltres i ells. Això implica desmuntar nosaltres i desmuntar també l'ells, i fins a quin punt l'espai de l'educació sexual, potser us estic posant uns deures així com d'arreglar el món, però fins a quin punt aquests espais d'educació sexual es poden convertir en espais on fer-se preguntes sobre això, sobre tot això que jo penso que és nostre, si penso, per exemple, en les famílies musulmanes, a la joventut musulmana. Tot això que jo penso que és la manera com nosaltres fem les coses, que té uns límits, i hi ha unes maneres que són nosaltres, fins a quin punt podem muntar o afavorir espais on es pugui posar en dubte alguna d'aquestes idees sense caure precisament en enfortir aquesta idea de l'islam que és homòfob, que és transfòbic, fins a quin punt penso la identitat musulmana, per exemple, de les joves musulmanes és benvinguda, ja us dic que no, però és benvinguda en el context d'escola perquè es pugui posar en entredit algunes coses sense enfortir precisament islamofòbia, perquè es pugui discutir i debatre sobre determinats temes sense... Jo crec que actualment a les escoles catalanes és impossible. Sí, precisament perquè hi ha aquests protocols és impossible que tu puguis obrir un debat sobre, per exemple, les identitats trans, en el que puguis desgranar i que la gent pugui parlar amb llibertat i pugui dir potser les borrades més borrades que puguis dir, fins i tot ser trànsfobs, o sigui, reproduir per treballar-ho a l'aula. Jo crec que actualment no sé si és una pràctica pedagògica que faig jo, però actualment jo crec que és impossible, perquè precisament el que s'activa és tot l'entrelat islamòfob sobre l'altre, i perquè és molt difícil, diguéssim, no condemnar l'altre constantment, o sigui, no dir que aquest és tal, o perquè té aquesta cultura, o perquè té aquesta religió, o perquè a casa seva, no he parlat molt, només ho he nombrat, no ho he parlat molt, però la qüestió de la classe és important també, perquè hi ha una construcció de classe també sobre, diguem que la qüestió de classe és complexa perquè, però també hi ha la construcció de classe en on està el problema, O sigui, hi ha un discurs de classe en sistemes educatius també, tot i que no es noti, tot i que tothom
digui que és classe treballadora, no és veritat, o sigui, no és veritat. Hi ha un discurs que defensa, diguéssim, la manera de veure el món de la classe dominant, no? Per tant, també les famílies més empobrides són les que són problematitzades, no? I això, i a vegades, no? Diguéssim, a vegades no sempre, classe i raça estan molt vinculades, no? Es poden separar, no? Llavors, jo haig de canviar allà i perquè dèiem de poder tenir una part de preguntes, no? No sé quant de temps tenim de preguntes. 15 minuts. Mira, jo pensava... Volia mitja hora. Bueno, això, no? Sí, espero que hagi quedat clar uns 4 idees del que apuntava, si no, estic, posa l'última diapositiva que hi ha al meu correu i us puc, no sé, enviar àudios i explicar millor les coses. Però també perquè sóc conscient que són com moltes coses diferents, no? Però no volia deixar res fora, no? I també per si hi ha preguntes, exemples que voleu posar, coses que vulgueu explicar vosaltres millor, que també... Doncs això, no? Moltes gràcies. Crec que has obert moltes coses. A mi m'han sorgit bastantes inquietuds i preguntes i no sé si vosaltres també. Llavors, si algú té ganes de comentar alguna cosa, d'explicar alguna experiència relacionada d'alguna inquietud, alguna cosa que vulgui aclarir, jo crec que és un tema que és força comú, no, que ens trobem, no ho sé, però llavors deixem un espai. Jo pensava en el que deies del dret, em sembla interessant, perquè crec que una de les dicotomies de les coses que jo veig que a vegades és més complexa és quan sents que l'altre està vulnerant un dret que per tu és intocable, no? I com tu això ho processes, ho acompanyes, i penso que hi ha com una mirada, o sigui, que m'ha fet pensar molt el que tu deies de com pensem el dret, no? Que crec que ho hauria relacionat amb això, no sé si estaves d'acord, però com jo, segurament ens ha passat, però no, em passa a mi, no sé. Però, no, com de dir, ostres, aquesta pràctica està xocant amb, des de les meves creences, els drets que m'han dit que són inqüestionables, no? I llavors, com s'acompanya això? Per mi és un gran repte, no? I com bé estaves dient tu, segurament també es parteix d'una idea de dret diferent, no? I si és un dret individual o és un dret més col·lectiu i qui estableix aquests drets, si es fa des de la comunitat o es fa des de... també des de la institució d'un marc més polític, bueno, no estic liant ja, però... saps? Bueno, volia llançar aquesta pedra d'aquí. Més dins. No ho he fet. És que és supercomplex en realitat, perquè... Clar, és com que... No? O sigui, que estàs plantejant què passa quan el meu bar xoca diametralment, no? Que... Clar, o sigui, hi ha una cosa que van veure... Se'm fa difícil també com opinar sense un exemple. L'exemple, o sigui, l'abstracte. Perquè, clar, jo crec que... Mira, clar, no, però jo penso, per exemple, no he tingut algunes, no m'ha passat a mi, però com més de pràctiques educatives de, una companya que treballava a l'institut i que em posava l'exemple de cada colònia hi havia noies musulmanes que no se'ls deixava anar perquè no volia que tant se més homes. Llavors això, des del claustre, clar, el que feia era fomentar 100%
un discurs racista de, clar, que també molt victimitzador, molt, és que clar, que és molt però alhora xoca amb el, que clar, nosaltres volem que tingui les mateixes drets, les mateixes oportunitats de venir, de fer les mateixes coses, se m'acudia aquest exemple, que no té a veure amb sexualitat, però amb sexualitat se'n podrien acudir altres, crec. Que crec que és complex. I també que penso que amb el que estaves dient tu, jo també pensava, hòstia, amb el context que has descrit i amb la idea aquesta que actualment segurament potser és impossible, tal com estan les coses, fer una educació sexual que no sigui en espais mixtes a nivell cultural i religiós i que no sigui excloent. Impossible, vull dir, en el marc educatiu en el que estem. Vale, ja, algú vol respondre? Ara. Jo volia intervenir per fer una recomanació bibliogràfica al respecte d'un llibre que es diu La cartel del feminismo, no sé si està traduït al català, d'una autora que es diu Sirinatli Sivani i que és bàsicament una tesi doctoral, però així en format de llibre bastant xulo i parla sobretot això, de la construcció del feminisme blanc i colonial i com aquest s'ha exportat a la força, sobretot en el context, se centra bastant en el context marroquí, que és d'on és ella, i analitza també com aquesta idea de feminisme supermonolític ha impactat al final en la polarització de la societat marroquina a través del tema de la cooperació internacional, de les ONGs, que clar, subvencionen certs projectes d'alliberament de la dona en tant que no s'entenguin com a islàmics, perquè es crea aquesta dicotomia falsa al final que l'islam va absolutament en contra del feminisme i no existeix, o no pot existir mai un feminisme islàmic. I que a partir de finançar depèn de què i depèn de què no, es polaritza la societat en espais que es podien considerar obertament islàmics o seguint l'islam com a part central de la societat, que es desvinculen de dir no, jo l'islam no, perquè jo ara soc feminista. I llavors que es crea aquesta dicotomia al final falsa i com la importància una miqueta de crear un feminisme que no vingui portat i jo miri com me'l posi, sinó que surti, que de fet es veu que al Marroc hi ha molt de moviment associacionista de les dones, vull dir, hi ha moltes dones políticament, socialment organitzades que fan un munt de coses i creen moltíssim coneixement. Llavors, com el feminisme ha de sorgir una miqueta dins d'un context cultural concret, perquè qualsevol altra cosa és traslladar alguna cosa que no té cap mena de sentit en la seva societat. I que potser el que parlàvem de com fas quallar idees molt diferents del que és un dret o del que és la intimitat, per exemple, o del que és el desig, i que potser té a veure amb el que comentaves, Salma, de trencar una miqueta amb la relació aquesta de qui educa i qui és educat, i que és just que a vegades arribis i no ho sàpigues. Potser això, hi ha classes tan multiculturals que no saps, vull dir, no pots saber de tot sempre. I sobretot des d'una posició de blanquitud, de privilegi de classe, és impossible que tu puguis reproduir l'experiència d'altra gent. Llavors, com incorporar o com generar espais entre l'alumnat per poder incorporar les perspectives i sobretot a l'hora d'acostar les famílies, que sempre es llegeix des de la reticència, que les famílies no volen que vagin de colònies, que facin classes de sexualitat, però també veure com les famílies llegeixen l'escola com a una institució que els és superaliena en un país que els discrimina i els aparta constantment i que són gent que fa coses amb els seus fills que moltes vegades això els estigmatitza, els hi nega, els hi qüestiona, que llavors també les famílies parteixen una mica de doncs igual no vull que te'n vagis de colònies perquè no sé què faran allà, no entenc quin és el concepte, no tinc res amb què relacionar del meu coneixement de base i són els meus fills al final, no? Llavors com entendre també una miqueta des de
com a costes a les famílies, intentant convertir l'escola o el que sigui en algo molt menys aliè i molt menys amenaçant. No? Sí, molt d'acord, perquè crec que les famílies també a vegades hi ha com aquest des de l'escola, no és que tallers de sexualitat, us dediqueu a això, però que moltes vegades que clar, fem tallers per les famílies no venen els tallers de sexualitat, no? I és com, clar, i penso, no venen els tallers de sexualitat igual que no venen a moltes coses de l'escola i l'institut perquè no els esteu interpel·lant gens, no? Vull dir que crec que amb el que deies. Sí. Gràcies. Oh, sí. Vale. Jo volia donar-te les gràcies molt profundament perquè, bueno, ha relatat part de la meva història a l'escola, jo també soc d'Osona i també vinc d'una família musulmana, llavors hi ha moltes coses que has dit que m'impacten profundament, no? Però jo volia parlar sobretot d'una cosa que has dit en un moment determinat de què fem quan ara ja comencem a tenir companys, no? Que venen de les mateixes creences o dels mateixos orígens i estan ocupant, bueno, ja s'han format, ja són mestres o ja són algun altre tipus de professional que està en contacte amb criatures o que té l'oportunitat de poder treballar tot el tema sexual i de gènere i de com ens trobem, no? Que són companys i companyes que s'han polaritzat totalment i estan a l'altre extrem. No? Llavors, jo penso en el que a mi m'hagués agradat trobar quan jo era adolescent, no? Tenir algun referent que fos mestre, que fos del mateix origen. I en què es deuen trobar les noies musulmanes que potser ja tenen algun referent a l'escola. Això ho desconec, perquè jo no soc mestra. Però sí que penso que per edat, jo crec que algun mestre d'origen marroquí sí que podríem trobar ja. Però clar, si és un mestre o una mestra que s'ha polaritzat completament a l'altre extrem, fins a quin punt et pot fer de referent, no? Si està reproduint exactament tot el que li han ensenyat des que era petita o petita, no? Perquè al final, bueno, és el que ens han ensenyat a mi personalment i no sé si possiblement a tu també. I com això es xoca també en algo que per mi és immensament tremendo de com sobrevius a una adolescència literalment entre dos mons. I com això, si a mi em passava quan era adolescent, ara em consta que continua passant, fins quan passarà? Perquè l'eterna pregunta és quan se suposa que tu ets d'aquí? O comença a ser d'aquí? Quan? Perquè no basta només haver d'escoltar dir. Hi ha molta gent que per això no és suficient. Llavors, són tot de preguntes. I acabo i que gràcies, ha sigut brillant. Gràcies. Jo, aquesta me l'acompanya. Normalment situa la Sirin també bastant, però no l'he portat, la veritat, avui. Sí, o sigui, hi ha una cosa... Clar, no em vaig trobar aquí. Sobre el tema de les colònies, no? Estic totalment d'acord amb el que deia la companya de fins a quin punt, o sigui, quina és la relació que tenen amb les famílies ja d'entrada, no? O sigui, estem parlant potser de famílies, no? Si són famílies que han arribat, diguéssim, que no... O sigui, perquè nosaltres percebem anar de colònies com un dret, però és una pràctica cultural, no? O sigui, per tant, és una pràctica cultural d'aquí i la gent no té per què conèixer-la ni compartir-la, no? I potser també la idea d'escola que es té, doncs... Jo recordo que... I jo crec que encara passa que a mi mare no em parava de repetir que en aquesta escola només veu que tonteries, no? Perquè el seu concepte d'escola és anar a que et donin tot un contingut i ja està, educo jo, no? En cultures molt més comunitàries que jo educo no és el mestre
imparteix uns continguts, no? I més sol ser el mestre o la mestra, no? I per tant, en molts contextos, o sigui, moltes famílies venen d'un context així. Per tant, quan l'escola es vol ficar amb altre, o sigui, vol educar, diguéssim, entres en disputa, no? Perquè és com que les famílies entenen que l'escola s'està ficant en una cosa que és d'ella, no? O sigui, que no és de l'escola. Per tant, i que el sistema educatiu català té molt poca obertura, crec, a treballar amb famílies migrades, no? O sigui, jo sempre dic que de les experiències de racisme que n'he viscut unes quantes, la manera en com tractaven a la meva mare, que és una dona que protegia a l'escola, és potser la que més m'habita, no? O sigui, com la que més porto amb mi, no? I no era una violència directa cap a mi, no? Però el fet que quan venia la meva mare, no, a buscar les notes i tal, les mirava, el tractament, la por que ella tenia, això m'evita més que si vingués un neonazi a pagar-me ara, saps? O sigui que, diguem que em toca bastant més. I penso quantes, no? O sigui, tenim aquesta mateixa experiència, no? Bueno, perquè moltes vegades també ho hem de fer, no? O fem de traductores, no? I per tant, aquesta incapacitat del sistema educatiu per tractar amb les famílies també és un pes que portem a les filles, no? D'alguna manera. Llavors, clar, jo, pel que deies amb el tema, per exemple, de les escoles, de nous referents, no? Que sempre diuen, clar, hi ha una part en la que el problema és que no tenim un context normalitzat on jo pugui tenir, doncs, professores de tots els orígens, identitats, no? I moltes vegades són 4, no? Llavors, això és molt de pes, també. Aquests 4 han de ser perfectes, intouchables, no? O sigui, és una gran pressió, no? O sigui, clar, pots tenir un profe gilipolles del teu origen i va, que és gilipolles, però si és l'únic, dius, hòstia, és que, no? O sigui, és molt complicat i també hi ha un punt en el que tampoc jo crec que hem de perdre de vista que moltes vegades per poder arribar a determinar, o sigui, les persones que podem també arribar a determinats espais, llocs de treball, també som les persones i aquí amb una manera de presentar-nos en públic bastant blanquejat, no? O sigui, i això és una experiència que hem tingut també totes, això, no? De com més català de Vic, no? O com més puguis passar desapercebuda, és molt més fàcil per tu aconseguir una feina, no? Passar una entrevista, per tant, diguem que això també està operant i moltes vegades els referents que hem tingut, jo per exemple, jo he crescut, em posaven de referent la Najat El-Hashmi, perquè també és d'Osona. Per mi la Najat no és referent de res. I no l'havia de caure com a persona, que ha escrit els seus llibres però és algú que ha explotat el relat islamòfob i racista, perquè ara s'ha ficat també amb els joves migrats sols. Em refereixo que, i això és una opció que també tenim, que explotar el relat racista et dona molts beneficis també, beneficis econòmics. O sigui, hi ha ara no recordo el seu nom, però és un professor marroquí que analitza la literatura dels immigrants marroquins a fora. Llavors ell deia, molta de la gent que es publica, o sigui, les històries que es decideixen publicar són històries que fan un servei, diguéssim, a tot aquest sistema racista. O sigui, les històries que s'escolten, les històries que s'expliquen, són les històries precisament de les persones. No em vull ficar en les històries concretes de les persones, ni no les vull negar, però sí que els relats que es compren són els relats que reprodueixen aquest binarisme. O sigui, jo també he dit moltes vegades al llarg de la meva vida, i ho seguiré dient potser, aquesta cosa de viure entre dos mons. No he portat ningú, però hi ha una escriptora xicana, Gloria Saldúa, que la deveu conèixer algunes, que treballa sobre aquesta idea de la frontera, que és molt potent, i de les cultures que traicionen i tal. I clar, ella el que
o sigui, aquest lloc de frontera, diguéssim, o sigui, jo crec que també el que hem de tendir és, si fem una lectura o una anàlisi centrat en les joves, per exemple, hem de poder trencar amb aquesta cosa dels dos mons, perquè hi ha un altre món que és el món de les persones, o sigui, de les joves nascudes o crescudes aquí. Aquest és un món, no? O sigui, si volem pensar la vida en mons, aquest és un món també, no? O sigui, com que el pensament dual, binarista, és constant, no? Ens porta tot el rato a blanc i negre, aquí, allà, nosaltres, ells, no? I això és una trampa. I en la construcció identitària pròpia també és una trampa que no pot sortir, perquè és una constant d'haver de negociar o d'escollir, no? Per tant, jo somio amb un altre, no? Si penso com podem crear discursos pràctiques que surtin precisament d'aquest nosaltres ells, no? Tenint en compte que és veritat que la societat constantment, i en general les famílies, no? Perquè és molt còmode, no? O sigui, això crec que les companyes trans ens poden ensenyar molt d'aquest tema també, no? Però aquest pensament dual, que té a veure en realitat amb la modernitat, amb la idea de la raó, no? O sigui, de la... com és? Bueno, Descartes, o sigui, aquesta cosa dual de la filosofia occidental només, o sigui, és diguéssim, amb perdó de les treballadores sexuals, però és una putada que ens estan com fent la vida impossible constantment, no? Llavors, és com sortim d'aquest pensament modern occidental que constantment, no? Ens està trencant o ens està volent partir en dos, no? I no sé com s'ha de fer, la veritat, però jo crec que, o sigui, també vull pensar positivament que hi ha possibilitats d'altres mons, d'altres maneres d'imaginar el món constantment a tot arreu, no? I jo crec també que, bueno, he dit que era la germana gran de nou i ho he dit aposta perquè les meves germanes més petites, moltes de les tonteries de les coses, no? I dels dilemes que té la meva generació, jo tinc 30 i pico anys, bastants picos, diguem que ja no estan aquí, o sigui que ja estan per sobre d'això, saps? O que ja tenen maneres de pensar, de construir-se a si mateixes molt diferent, diguéssim, d'aquest binarisme que potser, o aquestes dicotomies que potser ens travessen bastant o no vam saber també fer-ho d'una altra manera en les primeres generacions, no? O sigui, també vull ser una mica benèvola, no? Que les primeres generacions a vegades, o sigui, quan no has tingut altres referències és difícil també, no? O sigui, toca inventar, assajar i fallar molt, no? I potser les companyes que esteu fent educació sexual ara no fa tant que es fa educació sexual a les escoles, per tant també és un procés d'assaig-error i d'iniciar coses, començar converses i de fer-ho malament i estar bé, no? O sigui, d'equivocar-se, de cometre errors, de cagar-la molt, no? I penso que, bueno, que calen com espais comunitaris, no? O sigui, és una cosa que parlàvem, no? O sigui, vivim en un context en el que, no? O sigui, el que deia la companya sobre el que passa quan s'exporta el feminisme al Marroc, no? Que el que acabes fent és polaritzant, no? El que acaba fent aquesta cooperació de gènere és polaritzant la societat marroquina entre les feministes, que són les que s'assemblen a nosaltres, i les no feministes, no? Per tant, o sigui, necessita, i a nivell d'aquí, diguéssim, els espais comunitaris de les comunitats marroquines, no? O de Bangladesh, de Senegal, de Gàmbia, de Pakistan, del poble gitano, no? També són espais molt tensionats en aquest sentit, no? Molt tensionats en haver de prendre partit en aquest foc creuat, no? Per tant, jo crec que també, o sigui, vull ser una mica compassiva, una mica de rahma també per aquests espais i de poder repensar-los des d'un altre lloc, no? I no ho sé com s'ha de fer.
sigui, jo crec que hi ha un punt en el que és molt difícil precisament per aquest context en el que vivim, no? I clar, no sé, jo vull pensar, volia ser positiva, però sí que jo vull pensar que si estem aquí, no? Que cadascuna de nosaltres té la possibilitat i la voluntat de crear aquests altres espais, no? Això no vol dir que tinguem les eines ja, no? Perquè en realitat no es tracta de fer-ho d'una manera, no? Sinó que moltes vegades és el propi procés, bueno, vindran les companyes de Filar del Boi a la tarda, no? És el propi procés, no? El treball pel procés, no? El que a vegades et porta, et transforma i et porta a un altre lloc, no? Jo vull pensar que és així, no? I per tant, això ens treu també com el neguit i l'ansietat de tenir respostes ja d'entrada, no? Perquè no les tenim. No? Per això jo venia amb tota la impostora a tope, perquè dic, hòstia, si no, jo què sé? O sigui, quan tingui l'aula davant, no sé, inventarem alguna cosa, però clar, no tenim respostes. I potser està bé que no tinguem respostes, no? Perquè precisament les respostes que tenim al nostre abast no ens funcionen. I el fet que puguem veure que les respostes que tenim al nostre abast no ens funcionen, jo crec que ja és molt, o vull pensar que és molt bé. No ho sé. Gràcies, Salma. Em sap greu perquè hem d'acabar i crec que seguiríem, però jo seguiria parlant molt més. Molt més estona d'això. Moltes gràcies, crec que ha sigut un plaer. Espero que ho heu dit també. Vosaltres ara farem la pausa abans dels tallers i llavors les xerrades, perdoneu, comencen a la 1, sí? Llavors moment per, si voleu demanar alguna al lavabo o el que sigui, i podem fer l'últim aplaudiment.